Bona tarda a tothom. Perdoneu la veu que tinc, que estic una mica engustipat i la veritat... Moltes gràcies, secretària, per estar aquesta tarda aquí amb nosaltres. Moltes gràcies també, no, al senyor Marcet per haver vingut, no, avui aquesta tarda en el context del màster en direcció pública de l'Escola d'Administració Pública de Catalunya, no? Amb aquesta conferència que es diu Nou Management pel sector públic, no? La veritat és que el senyor Marcet, no sé, el conec des de fa molts anys, no sé quants, però molts, eh? I en els últims anys gairebé sempre crec que he coincidit amb ell als aeroports, no? Que ell anava, jo venia, o coses així, no? I sempre dèiem, ens trobarem aquí, ens trobarem allà, i la veritat és que al final després la feina fa el que fa i que cadascú ha d'anar on sigui, no? I precisament em fa molt de goig al final trobar-lo en un lloc que no és exactament un aeroport, que és un d'aquests, diguéssim, un d'aquests no llocs, per dir-ho així, eh? Que dirien els entesos, no? I que de totes maneres a mi que em resulten molt atractius, no només per l'arquitectura, sinó per l'ambient que impregna un aeroport, senzillament que és obertura de mides, no? Aquesta finestra oberta al món, que és una de les meves obsessions i passions, no? I crec que també és la del senyor Marcet, no? Jo no els hi llegiré aquí, els meus col·laboradors m'han fet una preparació, diguéssim, d'un text, no? Com sempre, plurix, llarg, ben fet, estructurat, etc, etc. Jo sóc exactament tot el contrari, no? Sóc més aviat un saxofonista de jazz, per dir-ho així, no? Que més o menys amb les coses que em diuen, doncs vaig fent, no? Però a mi el que m'interessa més destacar del que crec, no, que pot aportar el senyor Marcet en aquest context del màster en direcció pública, és que per a nosaltres és molt important, i ara li estava dient, és molt important introduir la idea de reforma dins l'administració i passar-la del pla teòric al pla real, de la necessitat que hi ha del que ell en diu introduir primer la mirada per després, la nova mirada, per després convertir-ho en una tècnica. Però la tècnica sense aquesta mirada prèvia difícilment podrà avançar, no? La secretària sap perfectament, i bueno, molts dels que esteu aquí ho sabeu perfectíssimament, que hem fet molts plans de reforma, hem pensat molt, tenim molt diagnosticat quin és el mal del qual estem patint, per dir-ho així, no? Però realment no som capaços de transportar això amb un pla de reforma real i que a més no sigui traumàtic, no? Sinó que sigui productiu. I per això nosaltres creiem que el que hem d'anar entrant, no? Cap a l'interior de l'administració és idees que permetin facilitar el canvi. És tan simple i tan difícil al mateix temps. Facilitar el canvi, i això només passa quan algú té, diguéssim, voluntat reformista. I ara que no hi és, ho diré amb totes les lletres, jo vaig arribar aquí perquè la consellera, l'honorable consellera Meritxell Borràs, em va fer l'oferta de venir a canviar l'escola. Si ella no hagués pres aquesta decisió, jo no estaria assegut aquí. Ara ella no hi és per causes polítiques, com vostès ja saben, i evidentment jo refuso completament, no? Però és veritat que en aquell moment ella va apostar per constituir, perquè aquesta escola es constituís en una punta de llança de la reforma de l'administració. I això quedarà escrit també en els llibres d'història amb els anys. Encara que hagi passat tot el que vostès ja saben i que no haig de dir. No? Per tant, no perdre aquest esperit amb l'etapa nova que vindrà ara, jo crec que és molt important. Perquè a la gent
no li pots estar venent fum tot el dia. A la gent li has de poder vendre una reforma real, un projecte real de canvi, perquè diguéssim, s'entusiasmi per l'administració, per la societat o pel que sigui. Bueno, perdonin perquè no em vull posar transcendent, però em sembla que la feina que nosaltres hem estat ara que s'està acabant, no? Perquè es constitueix el Parlament el dia 17, s'està acabant aquesta convulsa legislatura, no? I mai se sap què és el que passarà, doncs per mi el que ha estat més important justament és poder manejar això, no? I aquest màster en direcció pública, doncs crec, amb totes les coses que es poden millorar, crec que va ser una aposta molt encertada que els treballadors de l'Escola d'Administració Pública de Catalunya doncs han sabut manejar d'una forma molt, molt clara. Per tant, aquí la subdirectora, la senyora Eulàlia Pla, per mi la Lali, doncs ha impulsat i ha tirat endavant. En tot cas, Xavier, moltíssimes gràcies per estar aquí aquesta tarda. Estic convençudíssim que els hi faràs un, no? Una masterclass. Bueno, segur, segur. Moltes gràcies per estar aquí. Mira, fa molta il·lusió, Agustí, estar amb tots vosaltres un altre cop, m'hagis convidat i retrobar-te després de tant de temps i que no sigui en un lloc de pas només. La veritat és que quan m'ho veu plantejar, que ja fa temps, em va fer pensar perquè estava reflexionant molt sobre la tesi del que us explico aquesta tarda és la següent. En els anys 90 internet ens va canviar els processos i la comunicació, però no ens va canviar la forma de prendre decisions. El canvi que ens ve ara, que és el canvi del nou paradigma basat en la intel·ligència artificial i més coses, ens farà canviar la forma de prendre decisions. I això significa un nou management. Aquesta és la tesi que jo us presento aquesta tarda i que intentaré desenvolupar. I té diferents mirades, algunes de les que estava dient ara l'Agustí, i que són mirades doncs, sobre com l'administració, d'una forma o altra, es va adaptant i ajustant-se per continuar servint i creant valor públic. I després també intentaré introduir-vos, que és el que em va demanar, veu demanar a l'Ali, una mirada personal, com a directius i com a persones. I és que cap de nosaltres vol... Això és aplicable al món privat, no és aplicable només al món públic. Cap de nosaltres vol treballar en un lloc que tingui la sensació de que ha perdut el fil de la història. Volem estar en un lloc que tinguem la sensació doncs, que estem fent coses que no només valen la pena, sinó que valen la pena i a més estan en sintonia amb els canvis que el món està vivint. Doncs intentaré aquesta tarda desenvolupar-vos això. Gràcies, Agustí, per convidar-me. Em fa molta il·lusió. Vinga. Nosaltres estem treballant sobretot estem treballant sobretot aquí, que és més a prop de casa, a Boston i a Santiago de Chile. Santiago de Chile, Llatinoamèrica, i aquí des d'aquí doncs, fem coses per Europa. Però no som molts, som poquets, però bàsicament el que intentem doncs, és aportar aquest valor en la línia de la construcció del nou management. Jo conec una mica l'administració catalana, us conec alguns de vosaltres, algunes coses que parlaré avui en sabeu més que jo, per tant estic una mica impressionat, però la veritat és que hi ha una cosa que sí que em sembla. És un moment que afrontem moltes complexitats. A Catalunya n'hem afegit una altra, però en el món afrontem moltes complexitats. I encara que nosaltres aquí en tinguem una de molt gran, no podem desconnectar, perquè realment és un moment crític, però sense drames. Hi ha una cosa que em posa bastant nerviós, que és, diguem-ne, quan algú va a parlar i sempre, diguem-ne, planteja les coses en termes de drama, en termes d'apocalipsi. Si no fem això, no sé què, perdrem tots la feina, els robots, el no sé què. Escolta, cap apocalipsi. Fa temps que hem après a canviar,
A mi em toca lliurar batalles de vegades amb administracions molt diferents del món i no em sembla que visqui en el país que tingui la pitjor administració del món, però em sembla que visc en un país que, com tant altres, l'administració té molts reptes, punt. Per tant, no m'agrada, diguem-ne, no, i no ho veieu, i si alguna vegada, penseu que vaig per aquí, recordeu aquestes paraules inicials. No m'agrada aquests plantejaments, diguem-ne, que fem, de que, bueno, com si el món... No, ara, escolteu, en els anys 90, com va començar tota aquesta història, ens preguntàvem, n'hi haurà per tant d'això d'internet? Ens ho preguntàvem. Ens preguntàvem, n'hi haurà per tant d'això d'internet? Quan muntàvem l'administració oberta de Catalunya, ens ho preguntàvem. Sí, n'hi ha hagut per tant. Ens ho ha canviat tot. Ens ho ha canviat tot. Tot. La forma de relacionar-nos amb els nostres fills. Això és canviar-ho tot. Això és canviar-ho tot. Tot. Hi ha coses que són iguals abans d'internet? Sí, home, la vida, diguem-ne, hi ha coses que continuaran sent igual ara i d'aquí 10 anys. I ara ens preguntem, a veure, totes aquestes coses que sento, perquè ara hi ha coses que ja les tenim superassimilades, però ostres, jo em vaig passar molt de temps, finals dels 90, començaments dels 2000, anant per tots els pobles de Catalunya explicant què seria una cosa que es deia wifi. I ara ja està. Doncs ara tornem a estar en una onada d'aquestes i ens preguntem, comencem a sentir coses, això de l'internet de les coses, el big data, la intel·ligència artificial, la robòtica, comencem a... I dintre d'aquestes coses comencem a tenir, diguem-ne, ja subdivisions. Ara ja no parlem d'intel·ligència artificial, ja parlem de machine learning, de deep learning, ui, ui, ui. Moltes de les coses, diguem-ne, que en aquests moments ens estem plantejant si funcionaran, és com quan al començament, jo recordo molt bé, tinc un amic que era el director financer d'una gran empresa. I un dia li van dir, escolta, això ho has de fer amb Excel. Això de l'Excel està molt bé. Bueno, ell durant 2 anys ho va fer amb Excel i amb manguitos. Ara és obvi que l'Excel funciona, però ell havia de pagar les nòmines i els números havien de sortir a final d'any. I avui pensem, home, quina exageració. No, doncs ara hi ha moltes coses que tornen a ser com l'Excel dels anys 90. I això funcionarà? Bueno, doncs hi ha moltes coses que sí. Moltes coses. Hi ha altres que, com ja ho hem viscut, en podrem tirar un tros a l'olla. Perquè no tot el que la tecnologia permet acaba sent veritat. Fa 4 dies acaba de tancar l'empresa que fabricava els televisors 3D. Per què? Perquè quan tu arribes a casa, diguem-ne, l'últim que fas, diguem-ne, és pensar que t'has de fotre unes ulleres, diguem-ne, per veure el pellicer, ja està. Les notícies, no, ja està, no ho fas, ja està. Que és possible? Sí, absolutament. Que és possible veure la televisió des d'un rellotge així de petit? Sí, però vaja, diguem-ne, Estem davant d'un altre canvi d'aquestes característiques i aquest canvi em sembla que aquesta vegada tindrà un component diferent, que a més és especialment estimulant. I després intentaré posar-vos alguns exemples de com això em sembla que ens obre una nova etapa en el sector públic i en el sector privat. I jo us haig d'agrair, vale, que m'hàgiu demanat de fer aquesta conferència, perquè jo aquesta és una xerrada que tinc molt preparada pel sector privat. Però treballem pel sector públic i treballem més a Llatinoamèrica i als Estats Units que aquí, però aquí també fem coses. I per tant, la veritat és que m'ha portat a fer aquesta reflexió, que és la que us presento avui. Quan nosaltres tenim un equip, gran, petit, o tenim una responsabilitat, ens costa molt començar a treballar si no sabem on anem. Si no sabem on anem, si no tenim una visió. De fet, durant una part molt important del segle XX, l'eina més important de gestió ha sigut la planificació. I la planificació és una eina de gestió que s'inventa al grup, a l'equip del Lenin. Del Lenin-Lenin. Del Lenin-Lenin. Per què? Perquè ells havien de fer una modernització que no era menor. Ells havien de fer la gran revolució
tecnològica del seu moment, que era electrificar la Unió Soviètica. Bé, a nosaltres ens sembla que som l'única generació que ens han passat coses importants en tecnologia. No, no, escolta una cosa. Passar de tenir una espelma, encendre un llum, poca broma. I per tant, ostres, això era literalment el dia i la nit. Llavors aquesta gent, com que necessitaven fer avançar aquesta electrificació, van generar un procés de planificació. I aquest procés de planificació, dintre d'un context molt turbulent, va tenir èxit, perquè anava assolint els objectius. Això van intentar-lo fer en el món agrari i va fracassar completament. Però en aquest món va tenir èxit. Les empreses ho van veure. Van veure que això del comunisme era el pitjor del món, però el de la planificació podia tenir un cert interès. I ho van adoptar, i especialment després de la Segona Guerra Mundial, grans empreses, amb alguns noms molt famosos, com General Motors, etcètera, etcètera, van començar a utilitzar això. I ens vam començar, i en la nostra vida de gestors va començar a aparèixer una cosa, diguem-ne, que ens ha anat acompanyant i que n'hem fet uns quants a la vida, que és el DAFO. Pon un DAFO en tu vida. I per tant, nosaltres, i està bé perquè és una eina, les eines que triomfen en gestió són eines fàcils. No són eines d'integrals i derivades, són eines fàcils. I aquesta és una eina fàcil, que en el fons, al darrere, tenia una lògica que és dir, escolta, on t'estic? Aquí. Faig un DAFO i sé on t'estic. On vull anar? Aquí. Això és la visió, el teu escenari de futur desitjat pel teu equip, pel teu departament, pel teu país. I per anar d'allà on t'estic o on vull ser, què faig? Doncs faig unes estratègies, planifico recursos, poso objectius i patim, patam, patim. Primer fem els grans, després cada subunitat farà els seus i podríem arribar fins a que cada persona tindria els seus. I tot això és fantàstic, extraordinari, si el món canvia a poc. Però el que ha passat és que des dels anys 90... No és que el món, diguem-ne, abans no canviés, però sí que des dels anys 90 el món ha accelerat els processos de canvi. I tu el que no pots fer és, quan et poses a planificar, dir, com el bàsquet, temps, pareu el món que planifiquem. I la contradicció que es comença a produir, i que de fet, diguem-ne, es comença a produir en els anys 80, és la sensació de que el món canvia més de pressa que la nostra capacitat de planificar. I això sí que es veu més en el món privat que en el sector públic, però en el sector públic també es comença a veure. I comencem, diguem-ne, a imaginar-nos que no podem planificar al marge dels canvis del món, al contrari, podem continuar planificant en aquelles coses que sabem que hi hauran canvis a fora, però que nosaltres aquests canvis de fora creiem que tindrem capacitat d'ajustar-nos i d'assimilar-los, i llavors tu pots continuar planificant, però hi ha coses que són completament noves. I amb aquestes coses que són completament noves tu no pots planificar perquè no saps què has de planificar. Primer has de saber si t'han de servir, com t'han de servir, com pots crear valor públic amb això. I amb aquestes el que has de fer és explorar. Per tant, comencem a pensar que en termes de gestió nosaltres tenim dos mandos. Un que és el mando de la planificació, que el continuem fent servir. Abans la fèiem amb molts anys, ara la fem a menys anys. I un mando que és el que no estem acostumats a fer servir, que és el mando de la innovació. Que no és altra cosa que intentar adaptar-nos a coses que no podem planificar perquè les estem explorant. I és com si portéssim un cotxe amb dos volants. I hem d'anar on volem anar. Aleshores, des d'aquesta perspectiva, nosaltres, com a directius públics, tenim un repte que no és gens diferent del repte que hi ha en el món privat. No és diferent. Al món privat això tampoc és gens fàcil. La majoria dels directius no han arribat a dalt per innovació, sinó han arribat a dalt per ser capaços d'executar molt bé les seves planificacions. I per això ara, diguem-ne, estem en aquest procés de transició. És cert que en aquest procés hi ha un conjunt de canvis que no són d'aquells canvis que ja ens podem imaginar que passaran d'aquí 20 anys,
que generalitzaran d'aquí 20 anys, sinó són coses que ara veureu algunes eines que són per començar a fer servir ja, que són els Excels dels 90 i que són enormement potents. Però nosaltres també som molt potents. Nosaltres fa disseny, portem un disseny de 10.000 anys a darrere. Nosaltres, com humans, som fantàstics. Jo no em crec res de tot això de que nosaltres som la cosa més fàcil de substituir del món. No. Però que nosaltres, diguem-ne, serem molt competitius com organitzacions o com a persones si utilitzem bé aquestes eines, sí. No està, no. Una de les coses que us vull deixar transmetre avui és que no hi ha contraposició. No hi ha contraposició. No hem de contraposar la intel·ligència natural a la intel·ligència artificial. El nostre futur és la suma d'intel·ligències. Aquest és el nostre futur. En aquesta lògica, què passa en el món privat? En el món privat el que passa és que també pesen les inèrcies. De vegades, diguem-ne, els mercats tenen una cadència, uns ritmes molt diferents dels que tenim al sector públic, però passa que les barreres no són només barreres de tipus tecnològic. No, les barreres són barreres com també tenim nosaltres, que són barreres moltes vegades mentals. I per tant, haurem d'intentar evolucionar tot això. Ara no ens, ja no hi pensem, però en els anys 90, me recordo molt bé, molt, molt bé, el primer telèfon mòbil que vaig tenir a les mans. Era el telèfon mòbil del rector Ferreter de la Politècnica. Pesava. El portàvem així amb una mena de maleta i pesava, bueno, i era fantàstic, no? Perquè, esclar, diguem, anaves, una cosa que ara et sembla que no sé què punteria, era fantàstica, perquè, esclar, diguem, anaves amb un taxi, trucaves amb allò i tothom al·lucinava. No sé si us en recordeu, però els primers telèfons mòbils que hi havia, els primers anys que hi havia telèfons mòbils, quan algú anava pel carrer i parlava per telèfon mòbil, pensaven, capullo, quina manera de fer-te veure. Ens semblava que era... Estem en aquesta fase amb moltes eines, perquè ara fa una mica de vergonya, diguem-ne, agafar la Siri del teu mòbil, i agafar i preguntar-li segons què. Jo ara si vingués i us preguntaria segons què, em seria aquest el Mercet es vol fer veure. Una de les característiques del món que ve és que tindrem la possibilitat d'interactuar amb llenguatge natural i fer preguntes complexes. Finals d'agost d'aquest any passat van convidar a la convenció d'una empresa molt gran, la convenció de directius d'una empresa molt gran, tan gran com Inditex, a les més grans de Llatinoamèrica, i em van convidar a fer una conferència i em van proposar, em van dir, nos gustaría que hicieras la conferencia junto al muñeco de IBM. El muñeco de IBM és un muñeco que està carregat amb el programa Watson, que és un programa d'aquests d'intel·ligència artificial. Potser segur un dels més avançats del món. Bueno, i jo tenia molta expectativa. I aleshores els d'IBM em van dir, escolta, això de les conferències necessita ritme. Aquesta és una eina molt potent, però de vegades, segons quines preguntes, tarda a carregar-se. Per què no preparem un guió i ho fem de manera que tots quedem bé? Jo vaig dir, escolta, jo ja havia fet els pastorets de petit, els puc tornar a fer. I per tant, vaig tornar, diguem-ne, ell ho feia més bé que jo, però jo veia que si jo m'equivocava una mica, el muñeco encaixava. Bé. I per tant vaig pensar, bueno, això tampoc és que... Però després els vaig poder demanar de treballar una estona amb ells i aquest programa d'intel·ligència artificial. Vaig quedar molt impressionat. Vaig quedar molt impressionat. Vaig quedar molt impressionat perquè per mi m'impressiona
no agafar la meva Siri i preguntar-li quan juga el Barça? No, m'impressiona preguntar-li, escolta, en aquest mercat d'aquesta empresa, aquest mercat de la fusta, tenint en compte les previsions climàtiques dels dos pròxims anys, tenint en compte l'evolució del PIB, tenint en compte el desenvolupament d'aquesta altra empresa i d'aquesta altra empresa, quina expectativa de creixement tenim? I... mira, ho has provat, eh? T'ha dit quan jugueu al Barça o no? Sí. Quina expectativa de creixement tenim? I la resposta no és una resposta molt escueta, en aquest cas parlada, però automàticament et diu t'envio tots aquests documents. Però el més interessant no és això, el més interessant és que fa una certa síntesi. Per tant, escolteu, això no són coses que un dia les veurem, són coses que les veiem. I en aquest sentit, com a directius, com a persones en general, però com a directius, doncs les hem d'aprofitar perquè realment ens serviran. Però l'únic que té sentit tot això només té sentit per una cosa. I és que tinguem capacitat de crear valor públic de major qualitat, més valor públic i de més qualitat. És per l'únic que té sentit. És per l'únic que té sentit. També en el món privat és per això. I per tant, crec que ens anirà bé. Quin és en aquest moment el paradigma 4.0 que ens està canviant? Jo crec que la diferència és que en els anys 90 internet era com un paraigües que a sota el concepte d'internet hi posava moltes coses. Ara, més que haver-hi un gran paraigües, n'hi ha diversos. Potser si hi ha un paraigües que cada cop s'està configurant com el paraigües que està més transversal a tot arreu serà la intel·ligència artificial. La intel·ligència artificial són bàsicament tres coses. Una són màquines que prenen decisions autònomes en funció de les regles del joc que els donem als humans, o regles del joc que es donen ells mateixos en un perímetre que definim els humans. D'aquestes regles del joc en diem algoritmes. I nosaltres, en els pròxims anys, el que farem serà no aprendre a programar algoritmes si no som tècnics, però sí que el que farem serà aprendre a pensar en lògica d'algoritme, que no costa tant. I la segona cosa que fan aquestes màquines és que aprenen. Són màquines amb capacitat d'aprendre. Són màquines amb capacitat d'extreure pautes de comportament i fer propostes. Quan tu portes un mes de vacances i tornes a treballar el primer dia, quan agafes el cotxe, el mòbil, no et diu tant de temps fins a la feina, sinó l'odiaries en aquell moment i el trepitjaries, et diu tant de temps fins on estaves de vacances. Nosaltres vam tenir la mare doncs malalta, uns mesos abans de morir, i doncs jo moltes tardes intentava anar primer a l'hospital i després a la residència. I en molt poques vegades, en 4 o 5 vegades, el telèfon ja em deia tant de temps fins a l'hospital o tant de temps fins a la residència. Per què? Perquè tenen capacitat d'aprendre. Aquesta capacitat d'aprendre és molt alta i a la vegada és moltes vegades molt estreta. Què vull dir? Que és molt alta, però de vegades és molt poc interactiva, és sobre una cosa determinada. Aquestes màquines han donat, dic, a poc a poc, sorpreses grans. La primera que vam tenir va ser quan vam sentir que una màquina d'aquestes guanyava el campió del món d'escacs. Però un pot pensar, ostres, això dels escacs són regles, i en el fons, diguem-ne, totes les jugades possibles es poden, potser en la ment humana ens costa si no som uns superdotats, però es poden, diguem-ne, com posar, diguem-ne, en una caixa i dir, ostres, totes les possibles jugades són aquestes. I entens que una màquina pugui resoldre bé
o millor que nosaltres, diguem-ne, aquesta capacitat, aquesta enorme complexitat de totes les jugades possibles en funció dels moviments, de tots els moviments possibles. Això és molt exponencial, però pots pensar que es pot fer. Quan poc temps després aquestes màquines van guanyar el campió del món de Go, que és aquest joc d'estratègia xinès que bàsicament es mou per intuïció, això és més fotut. Perquè, ostres, aquí ja no estem parlant de regles preconfigurades, estem parlant d'una cosa que aprendre'n és diferent, perquè juga l'imprevisible. I això es va confirmar quan fa menys d'un any van agafar una màquina d'aquestes i la van posar a jugar contra alguns jugadors molt bons, molt bons, molt bons, de pòquer a Las Vegas. En molt pocs dies els va pelar. Brutalment. Per què? Perquè en temps rècord va aprendre a fer farols. Ara, aquesta màquina que és capaç de guanyar-te a les cacs o fer-te farols o fer no sé què, no, la primera vegada que jugaràs amb elles al parxís guanyaràs tu. Nosaltres tenim una cosa que és, nosaltres tenim, diguem-ne, una transversalitat, una capacitat de definir contextos que a aquestes màquines els costa molt. Jo tinc molta sort de poder anar, doncs, a una de les universitats més líders en el món, aquest món tecnològic, que és l'MIT. Tinc la sort de, des de Boston, d'anar-hi sovint. I segueixo alguna gent, alguns són d'aquí, a més a més, que estan fent computació visual. Són aquests que estan al darrere de que algun dia, doncs, els cotxes, doncs, puguin ser autònoms. I això és molt complicat, això és enormement complex, que els cotxes siguin autònoms i que sàpiga definir quan, diguem-ne, algú, diguem-ne, passa quan no li toca passar, o que el cotxe darrere, diguem-ne, no és, és un cotxe normal però porta una sirena que el converteix en un cotxe de policia. Això és d'una enorme complexitat. I aquesta gent, no us podeu arribar a imaginar el que els hi costa que les màquines aquestes identifiquin en els vídeos de YouTube un gat. O sigui, és enormement complex per a aquesta gent que identifiquin en una màquina de YouTube un gat. Bueno, nosaltres, collons, obrim una màquina, veiem que és un gat. No és fàcil substituir-nos, però tanmateix, en determinades coses, aquest tipus d'eines ens seran enormement útils. Quan juga una màquina contra una persona a escacs, ara ja sabem que guanya la màquina. Quan juga una persona amb una màquina a escacs contra una màquina, guanya sempre la suma de la persona i la màquina. Nosaltres el que hem d'aprendre no és a contraposar la intel·ligència, és a sumar intel·ligències. I això té molt a veure amb la nostra feina directiva. Té molt a veure. No? I realment jo crec que podrem prendre decisions molt més fonamentades amb unes projeccions sobre complexitat que normalment no hem fet. I això estem, diguem-ne, en aquesta fase. Tanmateix, tot aquest món té molt a veure en un canvi que estem en aquests moments començant a albirar, que és el canvi de... Nosaltres ara estem acostumats... Deixa'm mirar més o menys l'hora que és, per no equivocar-me. Nosaltres ara estem molt, molt, molt en la internet de les persones i els coneixements. Ho faig molt curt. El de les persones és el WhatsApp. I el dels coneixements és el portal Google o el que vulgueu. Aleshores, nosaltres estem acostumats a això. Clar, el que anem veient cada dia més és que entrem en això que en diuen la internet de les coses. I la internet de les coses vol dir que fins i tot coses que tenen, que són molt trivials, les tindrem sensoritzades. Jo crec que ens passarà com ens ha passat moltes vegades. Que, com que la tecnologia ho permet, primer agafarem i ens passarem 10 pobles, diguem, sensoritzant coses que després veurem que no té cap sentit sensoritzar. Però n'hi ha moltes que sí que té sentit. N'hi ha moltes que té sentit i que té sentit, ostres, de coses que tens aplicacions superdiverses, no només, diguem-ne, amb coses que ja veus que això passarà, que té molt de...
que està molt clar, diguem-ne, que si tu tens un sensor, diguem-ne, que et diu que hi ha una alteració en les vibracions d'una màquina i que tot això, diguem-ne, pot fer preveure que d'aquí un temps aquesta màquina, diguem-ne, petarà i tu la pots arreglar abans que peti, doncs t'estalvies doncs, de deixar tota una ciutat sense llum. No, n'hi ha d'altres. Per exemple, ara estem treballant amb unes comunitats, diguem-ne, amb una problemàtica molt gran, molt complexa, que el que fan és que quan s'emprenyen cremen els boscos. Però és que estem intentant, com que hi ha una correlació directa entre el temps que arriben els equips antiincendis i la dimensió que adquireix l'incendi, hi ha molts més factors, però aquest és un factor important, que, de què es tracta? Es tracta de que sapiguem que escala foc abans de que surti el fum. I que, per tant, en franges que a través de Big Data podem determinar, el que fem és sensoritzar una part important dels boscos fronterers amb les comunitats, que és on es produeixen tradicionalment els incendis, i aleshores intentar reduir tot el que podem l'arribada als equips antiincendis. I per altres coses, ens permet a més segurament intuir quan es produiran aquests factors. Tot això ens passarà a nosaltres. A nosaltres. Ara ens sembla, diguem-ne, que tot això de portar un xip a dintre és una cosa de gossos. Diguem-ne, això ho porten els gossos, però nosaltres, a veure si hem de portar un xip a dintre i començar a ser biònic. Doncs nosaltres tindrem, diguem-ne, estarem molt contents, diguem-ne, de portar aquest tipus, diguem-ne, d'artefactes, i això ens evita, doncs, detectar un càncer, diguem-ne, quan no hi ha remei, o ens permet detectar un càncer, diguem-ne, quan està tan primerenc, diguem-ne, que realment ens permet, doncs, superar-lo amb molta més facilitat. I per tant, tots ens hi apuntarem. Jo sempre dic, en el món que ve el gran canvi, en el món dels 90 el gran canvi va ser el de la comunicació, en el món que ve el gran canvi és el de la salut. El canvi que viurem a nivell personal és el de la salut. I aquí hi ha una cosa, diguem-ne, que es pot ser molt a la vida, en els propers anys tu pots ser moltes coses. El que no us recomano que sigueu és hipocondríacs. Ara estem treballant en una empresa d'aquí, el concepte de que és un concepte d'internet de les coses, i alguna cosa més. Ara, quan tu vas al teu bany, al bany de casa teva, només acostumes a tenir un aparell que t'indica alguna cosa de salut, que és la bàscula i molts dies no la vols mirar. I, per tant, hi ha gent que és molt sistemàtica i que es mira sempre a la bàscula, i n'hi ha d'altres que són més indulgents amb ells mateixos i no miren la bàscula el dia que no l'han de mirar. Doncs ens passarà amb moltes coses. Perquè no és que siguin coses que vindran, és que són coses que existeixen. L'únic que hem de veure és, diguem-ne, quan hi ha el canvi cultural o quan hi ha, diguem-ne, el model de negoci que permet implantar-les. Per exemple, tenir anàlisis d'orina que et permetin detectar orina o de deposicions que et permetin detectar traces de sang i que, per tant, t'indiquin si t'has de fer una colonoscòpia per saber si tens un problema que algun dia podria acabar amb un pòlip maligne i un càncer de colon. Que és una cosa que si la detectes a temps no té cap mena de problema. Hi ha coses més avançades. Hi ha coses més avançades. Per exemple, una de les opcions, això no serà obligatori, però no és una cosa, diguem-ne, que no, la faràs o no la faràs i dependrà molt de la manera que ets i dependrà de moltes coses, que és, tu cada dia et mires al mirall. I sabeu que hi ha una de les pautes, diguem-ne, de diagnosi de fa molts anys de medicina molt tradicional, que es fa a través de l'iris i a través de faccions. Doncs això és de les coses més fàcils d'entrenar. I aleshores, doncs, tu potser et posaràs aquell al mirall, et presentaràs i rebràs un WhatsApp del mirall. Ja, hauries d'anar al metge. I això ho voldràs i ho faràs o no ho faràs. Què vol dir? Que nosaltres podrem sensoritzar i posar pautes de detectar alarmes o detectar alertes, que en el món de la salut, doncs, però això ens passarà amb moltes altres coses. En el sector públic, les ciutats les tindrem sensoritzades d'una manera que podrem prendre decisions molt més riques de les que estem prenent. El món de l'internet de les coses serà un altre internet, serà una superposició a l'internet que hem conegut tradicionalment i, per tant, anirem trobant allò que té sentit. Què passa? Que això de l'internet de les coses són sensors i els sensors aquests què fan? Emeten dades. Dades, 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 dades.
Abans, aquestes dades no les podíem entomar. Ens desbordaven. Tot aquest món que es coneix com el Big Data és la capacitat d'emmagatzemar i la capacitat de que aquestes dades les puguem analitzar en base als paràmetres que nosaltres els direm. Tu, quan hagi de ploure, hi hagi tots aquests actes a la ciutat i sigui un dia de feina, ostres, mirem on tindrem els embussos de trànsit. O pots deixar que les màquines soles, i per tant aquí hi ha el creuament de la intel·ligència artificial i del món aquest de les dades, que les màquines soles vagin fent correlacions que algunes d'elles tu no faries mai i que et descobreixin que poden donar-te pautes d'anàlisi importants. Passa una altra cosa amb tot això. I és que aquest món de les dades no necessàriament ens fa prendre decisions sobre l'històric. Nosaltres prenem decisions normalment sobre l'històric. Què ha passat sempre? Això, en funció de tot això i d'aquests paràmetres del passat, jo prenc la decisió. Bueno, ara és diferent, perquè tu tindràs l'històric, el tens sempre. Però és que ara, a més, tindràs una capacitat de veure, quasi online, determinats fenòmens, que moltes vegades sabràs, i això és un cert abisme, i potser no ho fem. Potser no ho fem, però moltes vegades sabràs que has de prendre una decisió, que has de parar alguna cosa, algun fenomen, però encara no has tingut temps d'analitzar per què s'està produint aquest fenomen. No vull jugar amb les paraules, només un tast. Em sembla que tot això el que ens fa és passar-nos d'un món complicat, en què tu veies, ostres, que en una situació determinada hi ha molts factors i que, ostres, aquests factors tenen enorme dificultat, però que els veies amb una certa estabilitat, era un problema que tu trobaves una solució, quan trobaves aquesta solució la podies escalar. Si eres públic, cada cop que passi això farem això. O si eres un privat, escolta, aquest mercat necessita això, si aquest ho necessita, doncs aquell segurament també, i escales i està. Això és molt complicat, que produeix problemes. Quan nosaltres tenim la percepció d'aquest món en el que veiem com està canviant d'una forma, amb una percepció molt més interactiva i amb una percepció que no només veiem que hi ha molts factors que intervenen en un fenomen, sinó que veiem com interactuen en directe aquests factors, moltes vegades el que tenim és la percepció de la complexitat que ja no ens produeix problemes, sinó que ens produeix dilemes. Nosaltres som directius acostumats a resoldre problemes. I els dilemes tenen un altre problema. Són més difícils d'escalar. Aquest món és un món que és el món nostre ja, en el que nosaltres necessitarem que ens ajudi. Per què? Perquè si no tenim ningú que ens ajudi, nosaltres totes aquestes dades, tota aquesta informació, no la podem entomar. Si ho fem com sempre, caiem en temps rècord a la paràlisi per anàlisi. I per això la suma d'intel·ligències ens anirà bé. I per això una de les eines fonamentals que tindrem com a directius serà de comunicació. Hem de ser molt bons fent síntesis i hem de saber escriure. Per què? Perquè haurem de fer les síntesis molt sovint. Abans fèiem un DAFO i ens durava no sé quan. Ara haurem de fer constantment. I això serà la nostra manera de gestionar. Jo diria, amb més capacitat d'entendre la realitat com està canviant i amb menys estabilitat respecte al que havíem fet tradicionalment. I és un desafiament fantàstic. I per tant, aquestes eines ens aniran bé. Algunes vegades la intel·ligència artificial, és veritat, estarà associada a determinats automatismes que faran, diguem-ne, que hi hagin robots que no només reprodueixin determinades pautes molt automàtiques, sinó que siguin
eines amb capacitat, diguem-ne, de aprendre, de prendre decisions autònomes i a més executar-les com autònomes. Sempre pensem en els robots, diguem-ne, humanoides, els que tenen pinta, eh? No, ara estem treballant en una empresa de geriàtrics, una gent que té bastant geriàtrics. Hi ha una cosa que quan et fas gran i estàs en un lloc d'aquests i has d'acceptar doncs, moltes limitacions, hi ha una de les coses que molesta més a la gent i que la fa sentir diguem-ne pitjor. Sembla una tonteria, que és que a la nit, quan tenen necessitat d'anar al bany, i amb els anys això és més sovint, hagin de posar-se a la llista de tots els que volen anar al bany a aquella hora i doncs potser tardi els recursos que hi ha, que deuen ser els que es poden pagar, doncs que potser tardin doncs, una hora o potser tardin el temps que tardin. El que estem treballant és amb un braç acoplat al llit, que és un robot, que té capacitat d'estudiar no només diguem-ne el cos de la persona, sinó el context del que hi ha. Ara deixeu-me passar tres pobles. I que agafi amb cuidado, no dic amorosament, dic amb cuidado, a la persona i l'ajudi a aixecar-se, aquelles que siguin autònomes perquè però tinguin dificultats per llevar-se i per posar-se al llit, i que li permeti anar al bany en condicions de seguretat sense necessitat d'esperar que ningú vingui. Serviran per moltes coses. Nosaltres aquí tenim una indústria sobretot de l'automòbil, que jo hi vaig estar fent projectes amb aquesta indústria just abans de la crisi. I després, fa poc, amb gent del clúster, etcètera, em van demanar: Xavier, ens hauries d'ajudar amb aquest tema. I em va permetre tornar a anar a tota una colla d'empreses. I vaig anar a algunes d'aquestes empreses i, ostres, com us va això, com ha anat això, ostres, aquests anys han estat difícils, no sé què, quantes, tal. Bé, bueno, quan factureu ara? No, ara facturem més del doble del 2007. Ah, molt bé, molt bé. Què era, uns 500 o 600? Quants sou ara? No, ara som 200. Oh, i factureu més o menys? Com ha anat? Bueno, hem posat robots. Ah, i què val un robot? 20.000 euros. Tres torns. Se'n cultiva poc. De moment no està sindicalitzat. Paga impostos. Ah, vale. Per tant, el temps d'amortització és de mesos. Diu, però el gran canvi que hem viscut és un altre. Diu, és que aquests robots, gràcies a això que se'n diu la internet de les coses, la sensorització, diu, abans aquests robots, clar, eren molt perillosos, no? Perquè si tu anaves i t'acostaves al robot, i el robot feia així, i algú sense voler i acostava el braç, hòstia, bam, i tallava el braç. Diu, però ara tenen tres capes de seguretat. I per tant, com que abans entraven al braç, havien de fer totes les instal·lacions, que quedaven tancats perquè ningú hi entrés, etc. Ara tenen tres capes, si falla la primera, hi ha la segona i la tercera, home. Per tant, no és només més barat el robot, perquè cada cop són més barats, sinó que es va a l'entorn també, és clar, i de que t'hi acostis i no et tallen el braç, en diuen robots col·laboratius, que és quasi bé poètic. Cobots. Això ens afectarà la feina, sí, ens afectarà. Sí, el que... Però hi haurà altres coses amb les que tindrem més feina. Home, tot això passa per una cosa. Els propers anys, això ho hem viscut, estarem enfrontats a un canvi. Un canvi, quan dic un canvi, quan jo parlo de canvi a les organitzacions, parlo de canvi personal. No parlo de pensar, fins que no canvien aquells jo no canviaré. No, no, un canvi personal, ja està. Tu has de canviar. Llavors hi ha gent que no voldrà fer. A l'entorn privat, mirant al carrer, i a l'entorn públic, no sé què passarà. Bueno, sí que ho sabem, però serà un lío. Però sí, ens hi trobarem. Però no vol dir, diguem-ne, que la gent que no tingui aquesta capacitat de canvi. Capacitat de canvi no vol dir ser acabar sent tecnòleg, no? Vol dir una altra cosa. Vol dir capacitat de treballar, diguem-ne, amb la suma d'intel·ligències. I, evidentment,
tindrem eines per crear molt més valor públic, però molt més. Amb una diferència. Quan nosaltres començàvem el tema de l'OC, nosaltres fotíem, diguem-ne, totes les projeccions del món i pintàvem Sant Cristòfol Nano. Però la gent passava de nosaltres, no hi havia demanda. Nosaltres pensàvem, oh, no hi havia demanda. Però és diferent. Ara hi ha demanda. Perquè, entre altres coses, les generacions que han nascut en aquest context són molt més grans i, a més, la gent gran tampoc és que siguem tontos. Per tant, aquests canvis són canvis que impacten en poc temps. En poc temps, què vull dir, en poc temps? Home, en poc temps vull dir que fa 5 anys Airbnb no existia. Existia, però no la coneixíem. I ha canviat el mapa, no turístic, de Barcelona. Ha canviat el mapa del lloguer. El mapa de l'habitatge. Jo me'n recordo molt bé. Estava el 2012, el gener del 2012. Estava en una conferència d'innovació a San Francisco i em va tocar al costat del fundador de l'Airbnb. I em va explicar el projecte. Jo me n'anava de San Francisco a les Canàries amb la convenció que feien dels hotels, la feien a l'hivern, lògicament, dels hotels, diguem-ne, a les Canàries, per veure com venia la innovació. Jo els hi vaig dir un, escolta, he conegut una gent que es diu Airbnb, que hosti, em sembla que fotran molt soroll. Però jo, us haig de dir, me'n vaig anar a San Francisco no pensant que aquesta gent canviaria el mapa de l'habitatge de la meva ciutat en 5 anys. Vull dir això, eh? Escolta, fa 10 anys l'iPhone no existia. Estava a punt de sortir. I no teníem l'iPad, eh? Vull dir això, eh? Vull dir que són canvis amb tant impacte, que tenen un volum de difusió tan gran, eh? Alguns són efervescents, efervescents, eh? Pokémon Go! Ja no veu gent pel carrer, diguem-ne, fotent el tonto. Ja s'ha, bueno, és un negoci, eh? Van arribar 1.000 milions en poques setmanes, bueno, ja, bueno, els han quedat un negoci, em sembla, de 30 milions. Escolta, si surt un negoci amb 30 milions d'usuaris, veniu, que necessitem gent. Poca broma, eh? 30 milions que paguen. Bueno, què vol dir, home? Vol dir que... Ara, això és la demostració, ens ha ajudat a demostrar que una de les noves eines amb les que ensenyarem les ciutats completament diferent serà la realitat augmentada, que és la realitat que tu veus en el mòbil, que veus com canvia el semàfor que tens al davant i veus un ninot per allà al mig. Però igual que veus un ninot per allà al mig i veuràs un text que t'explicarà aquella cantonada que va passar, diguem-ne, en l'any 36 de la Guerra Civil aquí, aquesta cantonada aquí que veu el merder. I per tant, o passaràs per davant d'un edifici històric que estarà tancat a les 2 de la nit i a través del mòbil, virtualment, hi podràs entrar i passejar i triar quina habitació vas. I clar que seran vídeos, no penso que ho farem en directe perquè no ens hem volgut l'enteniment. La llei de transparència no ens obliga tant. És que mirar la manera de fer. Això necessita algú que sàpiga molta realitat virtual, no. Això necessita algú que entengui molt bé com crear valor públic gràcies a aquestes noves eines. I això és la nostra feina com a directius. I tindrem la impressió 3D, que a més és l'única que Catalunya, és l'única que Catalunya en aquests moments, no vol dir que les coses no puguin canviar i que en surtin d'altres, l'única que tenim una empresa que és puntera al món. Perquè el departament d'impressió 3D d'HP mundial està aquí i el Ramon Pastor és el seu director mundial. Per això la Generalitat fa una aposta. Però és l'únic lloc, l'únic en el mapa en el que podem sortir d'aquestes noves tecnologies de moment és aquest. I això què vol dir això? Voldrà dir, què voldrà dir? Que imprimirem això en 3D? No, home, no. O que jo m'imprimiré una tassa a casa meva, diguem-ne, amb la cara de la meva neta, no. Si ho vull fer, ho faré, ja està. Això no canviarà l'economia del món. No, el canviarà l'economia del món és si jo puc imprimir això. Això canviarà l'economia del món. Clar, els xinos estaran preocupats i nosaltres estarem contents. Això sí que canviarà. I això és possible? Amb les tecnologies 3D actuals no, però
però dintre d'un temps ho serà, però aquí hi ha una diferència molt gran, que també ens l'aplicarem al sector públic. Per què? Home, doncs perquè també nosaltres utilitzarem aquest tipus de solucions. Perquè la diferència està en que quan tu fas impressió 3D, fas impressió digital. És a dir, tu vas d'un arxiu que tens al teu ordinador, li envies i en comptes d'enviar a imprimir a una impressora, de paper imprimeix, diguem-ne, en tres dimensions. I per tant tu, igual que un text el pots modificar fins l'últim segon abans d'imprimir, això podràs modificar condicions fins l'últim segon. Ara, moltes de les comandes de llibres que nosaltres fem a Amazon són comandes que quan tu la fas, no totes, però un percentatge ja molt alt, que quan tu fas aquesta comanda, el llibre físicament no existeix. I això també ho farà HP aquí a Sant Cugat. Sinó que ja, a més a més, això és un negoci rodó. Perquè tu pagues i un cop tu has pagat, els altres fan el producte. A mi només doneu-me productes, només doneu-me negocis amb què la gent pagui abans. No patiu, no cal que tingueu experiència en el sector privat. Si paguen abans, ens en sortirem. Diu, què passa? Ostres, que això vol dir que igual que em donen el llibre i jo no noto que aquest llibre és diferent, això no és com abans. Com abans, quan havíem de fer un llibre, què fes? Què dèiem? Bueno, què en fem? 500 o 1.000? Per què? Perquè com que feies els primers, els altres eren el preu del paper. Ara no, ara és diferent. Per tant, nosaltres haurem de pensar en concepte de que una cosa que no havia passat des del segle XVIII, i és que nosaltres podrem fer com els artesans del segle XVIII, coses a mida, però les podrem fer en un format industrial. Adidas ha fet una petita prova d'impressió 3D en la que t'escanegen el peu, per cert, quan ja el tenen escanejat, I si el tens escanejat d'Adidas però Nike no, hi ha una diferència, Vale? I no et fan, diguem-ne, el 44, el 45 o el 46. Et fan la sabata en funció de l'ergonomia del teu peu. Industrialment. Sense parar la màquina, però cada sabata és diferent. Això és un concepte que canviarà la forma de produir i que ens permetrà també nosaltres ajustar-nos. I a més, incidirà en una tendència que cada cop els ciutadans ens reclamaran més, que és la tendència de la personalització. Això funciona? Ara que parlem de tanta tecnologia. No? Vale. Ja normalment sempre mirem aquesta mena de loops que ens diuen què és el que està a punt d'arribar. Realment, diguem-ne, quan treballem amb les empreses, moltes vegades la pregunta no és què, sinó és el quan. Quan passarà tot això? Quan hem de començar a invertir? I en el sector públic també ho serà. També ho serà. Hi ha una revolució molt gran que ens afectarà també amb coses que tenen molt a veure amb el sector públic, des de les carreteres fins a moltes altres coses, que és el món dels nous materials i de la nanotecnologia. Aquest en parlem molt menys, però aquest serà un dels canvis més grans que tindrem en els propers anys. Hi ha coses que probablement, doncs, mira, hi ha la llei aquesta, diguem-ne, en tecnologia, que quan sents a parlar d'aquestes coses, en 2 anys sembla que no passi res. Ui, bueno, però passen. Però passen. I no passen en 20 anys, passen. Per tant, passen la nostra trajectòria professional la majoria de vegades. I, en general, hi ha una sèrie de tecnologies que l'administració sentim parlar i sentim parlar i bueno, però tot això ja ho... Però no ens passa, diguem-ne, com a molt el sector privat, que hi ha tecnologies que agafen i provoquen un efecte disruptiu. Disruptiu vol dir que canvien el mapa d'un dia per l'altre. No sé si vosaltres us en recordeu, de que hi va haver una cosa que es deia Napster, que era allò que et baixaves una cançó i 30 virus, i quan posaves que et baixaves una pel·lícula que es deia Caperucita Roja, no era Caperucita Roja. Tot això que primer era molt imperfecte va fer que ja no compressin més discos, més CDs. Això és l'efecte disruptiu. Nosaltres al sector públic no hem tingut efectes disruptius, estem molt protegits per la legislació. Però comencen a aparèixer coses que algun dia, amb totes les imperfeccions del món, al començament,
poden plantejar que hi hagi tecnologies que facin funcions importants. Importants vol dir que tenen a veure amb drets i deures dels ciutadans. Que la resolguin sense necessitat d'organització darrere. La que pinta més òbviament en aquesta direcció és tot això que hem començat a sentir a parlar, que ens ha bombardejat molt, del blockchain, que és com una internet de les interaccions, és a dir, com una, això està dissenyat contra els notaris. I en general contra els que fan intermediació, que l'única intermediació que fan és donar fe de. Però donar fe vol dir des de que faig servir aquest blat per fer servir aquest pa, fins dono fe de que t'he pagat la transacció que et devia. Això per mi és una cosa que amb totes les bombolles, estem al començament, i amb totes les trampes que hi ha al darrere, segur, estem al començament. Això per mi és una cosa que no havia passat mai des de l'estat modern, que és que s'hagués consolidat una moneda sense un banc central al darrere. Jo vull tenir diners amb això. No m'ho creia. Estem en fase especulativa. D'acord. Estem en fase especulativa. I aquí, doncs, bueno. Però això vol dir que hi ha un tipus de transaccions que són molt difícils de controlar, igual que internet, que és molt difícil de controlar, i que et permet donar seguretat que fa, doncs, que, ostres, quan tu modifiques els paràmetres d'un document immodificable, se n'entera tothom. Se n'enteren tots aquells que poden estar interessats en aquest document. Tu imagina't que tu ara, per entendre això del blockchain, tu ara quan vas a treure diners d'un banc, el que diu si la targeta, que, si la, sobretot quan estàs a fora, quan no és el teu banc, que diu que si la targeta aquella li pots donar diners o no, és Visa. Tots els bancs del món s'han posat d'acord amb que Visa sigui la que digui si aquella targeta li pots donar diners o no li pots donar diners. Doncs imagineu que en comptes de tenir un agent central, que podria ser com l'administració d'això, tots els caixers del món tinguessin capacitat de validar si aquella és una targeta bona o no, i si algú vol alterar-la, tots els caixers del món diguessin no. Tota aquesta tecnologia és la primera que sí que ens planteja coses que poden, diguem-ne, incidir notablement en el món de l'administració. Què és el pitjor que va fer l'administració? Pues el cap, pues el mateix que van fer doncs molts que després han perdut tots els negocis, que és no entrar en aquest món, no conèixer-lo bé i no garantir-ne els drets i deures d'una forma raonable, que és el que els ciutadans volem. Per tant, sí que hem d'estar al tanto. Jo crec, diguem-ne, que com sempre serà la suma de coses i no pas només la imposició d'una. Hi ha coses que estan canviant molt, molt de preu, i que coses que abans eren impossibles per preu ara no ho són. Si tu et volies fer el teu mapa genòmic, és a dir, la radiografia profunda genètica del teu cos que fa que tu siguis diferent de tu, i que, per tant, quan hi ha un problema, a tu t'hagin de donar una teràpia i a tu t'hagin de donar una altra, això valia molts milions. Els primers milers de milions. Però després valia molts milions. I ara, quan fas un de recladet, és a dir, un que et serveix per prendre decisions mèdiques, que no arriba als $500. I te'l fas com aquell diguem-ne, que es fa un anàlisi, per entendre'ns. Més fàcil encara. Jo ho he fet i arribo al meu metge d'aquí i li poso sobre la taula cada cop que vinc. Què? Va, fem alguna cosa. I ara no fem res. Però ell, perquè li donarem com a sistema, perquè no som tontos, perquè tots hi estem interessats, ell sabrà gràcies a això, diguem-ne, quines són les pautes diferenciades que requereix, diguem-ne, el meu mapa genòmic. I normalment prendrà decisions mèdiques d'una forma diferent. Normalment prendrà decisions mèdiques dient, bueno, a veure aquests símptomes, què està passant en el món, Big Data, tots els que diuen que tenen aquests símptomes, què està passant ara? Vale.
ostres, tots els anàlisis que hem fet, no sé què, que els hem... Qui els ha analitzat, aquests anàlisis? Màquines o persones? Bueno, depèn, eh? Els de diagnòstic per imatge de la Generalitat em diuen, bueno, la diferència quan ho fa una màquina, quan ho fa una persona, és que la persona s'equivoca un 20% de vegades més. Home, potser jo voldré que em visiti un metge, però que l'anàlisi me'l faci una màquina. I el que no vull perdre, perquè em sembla que si perdem això i perdrem molt, és un metge que n'hagi vist molts i que quan em vegi em digui, hòstia, cara, Xavi, quina cara fas, tens això. Perquè això és fonamental, perquè això és la síntesi de moltes coses. Això és la saviesa. Moltes són dades. Però li aniran bé les dades aquestes per prendre decisions? Clar que li aniran bé. Eh? Per tant, és un món que, igual que ho faran els metges, nosaltres ho farem a l'hora de prendre decisions públiques. Hi haurà coses que seran molt importants en l'agenda pública els propers anys, molt importants, i ens afectaran a tot. Una que, malgrat el tram i malgrat tot el que és tan evident, que és tot el món del canvi climàtic. El món de la sostenibilitat ens canviarà les polítiques públiques de dalt a baix, perquè estem amb això que els anglesos diuen, o que en anglès es diu tipping points, és a dir, punts de no retorn. Punts de no retorn, és a dir, que comencem a tenir fenòmens cada cop més consolidats que fan evident, diguem-ne, que o som capaços d'aturar això o comencem, diguem-ne, a fer un compte enrere seriós, diguem-ne, com a planeta. I per tant això comença a ser molt evident, eh? I a base de desastres naturals les polítiques públiques canviaran. A base de desastres naturals, perquè el més difícil no és canviar les polítiques públiques, el més difícil una vegada més serà canviar-nos a nosaltres i les nostres pautes de comportament. En el món públic, en els propers anys, i quan parlo del món públic parlo de tot, parlo des de la política fins als nivells directius, fins als professionals, haurem d'enfrontar enormes complexitats. Enormes complexitats. Per això jo em desespero quan veig que com a societats fem tot el possible per allunyar el talent de la política. Uns quants polítics també hi posen del seu cantó, eh? No vull dir que no. Però fem tot el possible, i això és un desastre, perquè allò que serà més necessari tenir talent és en el món públic. Jo treballo molt amb empreses, molt, molt. I treballo... Escolta, aquest dematí he tingut dues reunions, eh? Una de com fer una bulleria més saludable per l'empresa d'aquí i la segona, diguem-ne, de com el poliuterà, diguem-ne, que sigui una cosa sostenible, no sé què, no sé quantos... Molt bé, d'acord. Però la complexitat que nosaltres tindrem, una complexitat que amb lletres majúscules. Gràcies a totes aquestes històries que estem fent de la medicina, que tots les volem, vivim ja, no és que viurem, vivim ja molts més anys. Per tant, les costures de la salut, de la sanitat, han patat. I les pensions ja estem demanant crèdits. No és que hagi de passar, és que ja passa. I tots els experts diuen, tots, que com a mínim els que estan naixent ara viuran 100 anys. Però, si llegiu una mica la literatura d'aquest món, creuen que els que naixeran en 5 i 10 anys la seva expectativa de vida serà de 120 anys. Això de viure 120 anys és una cosa fantàstica si quan en tens 110 estàs fet un pimpollo. Però si no, es farà llarg, eh? Per nosaltres i pels altres, eh? Perquè tenim un problema, i és que hem après a apedaçar millor el cos que la neurologia. La neurologia està fent canvis molt importants. L'altre dia a la Singularity University vaig quedar molt impressionat perquè vaig veure un senyor que tenia Parkinson que li posaven un xip al cap i es posava a tocar el violí perquè era músic. Però això passa molt poc encara. I les grans pandèmies dels propers anys són totes les demències del món i tots els alarmes del món. I això què té al final, al darrere? El requeriment d'una política pública, perquè serà una pandèmia. No tenim una societat amb polítiques públiques dissenyades per viure 100 anys.
ni tenim un sistema fiscal pensat per això, ni tenim unes jubilacions ni unes pensions pensades per això. I això és parlar en majúscules. Això és parlar en majúscules. Per tant, tindrem unes ciutats on moltíssima gent viurà sola. I tindrem més indicadors que mai del que està passant en termes de realitat social. Més indicadors que mai. Per tant, com a directius públics tindrem una gran necessitat. Viurem en un món de gran transparència, que per tant ens forçarà a prendre un tipus de decisions que seran molt traquejables, seran molt, diguem-ne, es podrà veure molt tota la seva trajectòria. Viurem noves desigualtats socials. Escolta, jo, diguem-ne, des dels anys 90 he tingut la sort d'estar moltes temporades a Silicon Valley. He vist créixer allò, he vist com ha canviat el món aquest, com ens ha canviat el món a tots. Algunes de les startups d'aquestes que passen a ser unicorns, les he vist, diguem-ne, evolucionar. Escolta, aquest és un món que és fascinant des d'un punt de vista. És fascinant, diguem-ne, si tu estàs en aquesta ona. Però els que no estan en aquesta ona, efectivament, tenen una vida molt més precària. I a mi em fot pensar molt que aquesta gent, la recepta que ens donin és la de la renta bàsica universal. Cony, la vull per tu, no per mi. Són polítiques públiques de primer nivell. No és broma, això. No és broma. Per tant, i després les polítiques sobre la sostenibilitat dels medis, la capacitat que tindrem d'influir que realment es desenvolupi una economia circular, és a dir, que deixem poc residu tècnic, que siguem capaços de mimetitzar la natura, que siguem capaços de resoldre la mobilitat, som una societat de mobilitat, en un entorn de saturació i en un requeriment de màxima sostenibilitat. En riu-te'n del bicing, que és una gran política pública, gran. En riu-te'n. Per tant, els pròxims anys en el sector públic, els reptes que tenim són reptes que requereixen tot el talent del món, totes les eines del món. Feina no ens en faltarà. Necessitarem moltes màquines perquè ens ajudin a resoldre segons quines coses. I també molt sentit comú. Amb què treballem en aquests moments en el món privat? Bàsicament treballem en projectes que tenen com quatre costats. La innovació, capacitat de fer productes diferencials que creïn més valor. La digitalització, la fusió del món analògic i del món digital, el món de sempre i el món digital. 3. L'agilitat. I 4. La transformació cultural, la transformació de les persones, perquè sense aquesta els altres no hi són. L'agilitat és un factor que està en aquests moments, això és la pròxima moda del management. Ara portem molts anys que el management està de moda la innovació. La pròxima moda és la gestió de la complexitat i l'agilitat. I nosaltres com a administració, àgils, no ens hi veiem. Però no es tracta només d'una agilitat que té a veure, també, diguem-ne, perquè som estructures pesades, rígides, i a més tenim un gran avantatge, i és que nosaltres no tenim mai la culpa, sempre hi ha alguna llei a la que donar les culpes, que normalment l'hem fet a nosaltres, l'hem impulsat nosaltres, Perquè ara estic treballant en una universitat espanyola, que té una vicerectora, que és la secretària general, que porta 3 anys estudiant totes les normatives que té la universitat i encara no ha acabat. I moltes d'aquestes normatives, esclar, són contradictòries. I ella està distreta. Però són incapaços, diguem-ne, de retirar normatives. Sí que de vegades hi posem molt de la nostra part, però després hem d'aprendre, diguem-ne, a com ser més àgils. I aquí hi ha un aspecte molt important. Nosaltres no som una empresa. Nosaltres no som una empresa. I per tant nosaltres no necessitem l'agilitat d'una empresa per respondre a un mercat. Per tant nosaltres ens ho hem de pensar més que les empreses, perquè nosaltres ens hi juguem els drets i deures dels ciutadans i hem de protegir els ciutadans. Per tant nosaltres no podem reaccionar com les empreses. Ara, si reaccionem al ritme del món d'abans, del món d'antes, què ens passarà?
el que no ens ha passat fins ara i el que no ens va passar en els 90, que és que aquesta vegada hi haurà tecnologies que ens passaran per sobre. Hi haurà tecnologies que ens passaran per sobre, què vol dir? Que resoldran allò que la nostra incapacitat de canviar no resol. I tindran coses millors i coses pitjors. I aquest, i això, i nosaltres ens pensem que és impossible, impossible, com va passar això? Doncs mira, igual d'impossible que els taxistes pensaven que era el d'Uber. O que la cadena Marriott, que té 5 milions d'habitacions al món, com podia imaginar que li faria competència a algú que no s'ha gastat ni un duro en un punyetero llençol? I aquí sí que tenim. Nosaltres tenim un repte gran. Nosaltres no se'ns pot exigir que responguem, perquè això és constant, el canvi tecnològic igual que respon una empresa. No se'ns pot exigir. Però si nosaltres responem a uns ritmes que no pertanyen a aquest món ens passarà per sobre. Bueno, i ens en sortirem d'una manera o altra, però tindrem, diguem-ne, canvis importants. I per tant, aquí, això de què va? Això va de les maneres, bàsicament, de col·laborar, de treballar en equip, i sobretot va amb la forma de prendre decisions. Amb la forma de prendre. Nosaltres som molt jeràrquics, per coses té sentit que siguem jeràrquics i altres no té cap sentit. En el món privat, el que estan intentant les grans corporacions, que tenen el mateix problema que l'administració, jo les burocràcies més bèsties que he vist al món no les he trobat al món públic, les burocràcies més bèsties que he vist al món les he trobat al món privat. En determinats sectors amb baixa competència, amb unes patologies que no existeixen en el món públic. Què intenten ser aquests? Intenten ser elefants àgils, lean elephants, gent que tingui una certa capacitat de canviar, d'iterar, d'aprendre de pressa, de generar dinàmiques multidisciplinars, posant sempre el ciutadà al mig. Perquè el ciutadà nosaltres el servim no aïlladament del món, perquè també ho som de ciutadans. Us poso un exemple. Treballant en una gran empresa que es dedica a temes de matèries primeres, aquesta gent, el seu departament logístic té en dansa, movent-se pels mars del món, 20.000 containers. Bueno, gràcies a l'internet de les coses comencen a saber en cada moment on és cada container. No ho havien sabut mai. Bé, aquesta gent, què passa? Que els seus clients els hi comencen a dir, escolta una cosa, és que per enviar-me això des de Brasil tardes 3 setmanes. No, perquè és el barco, perquè el barco s'ha de carregar, al mig fan transbordos, perquè per aprofitar els costos, perquè no vols pagar més, no sé què, 3 setmanes. Et diuen, bueno, escolta, però si jo demano els reis dels meus fills i els d'Amazon m'ho porten d'un dia per l'altre. Home, és que allò dels Amazon és una cosa molt diferent, una cosa és el B2C, l'altra cosa és el B2B. Vale, vale, però que en comptes de 3 setmanes siguin 2. Nosaltres vivim de les tendències que hi ha, i les tendències que hi ha són les que vivim com a ciutadans i com a consumidors també, i també pensem que l'administració ens les ha de donar, i tot això d'Amazon també ens afectarà a l'administració. Per què? Perquè l'administració, una cosa t'ha de tardar 10 dies, si tu els altres et tarden un dia. M'ho entendràs, pensaràs que som ineficients, nosaltres mateixos ho veurem així. Jo tinc supercomprovat que quan tu vas a un país, per exemple, hi ha una cosa que no entendré mai, els mateixos bancs d'aquí, tu per exemple vas a Xile, que hi passo moltes setmanes, tu vas a Xile i anar al banc a Xile són 3 quarts d'hora, dels quals consumeixes almenys, diguem-ne, almenys 30 o 35 minuts de cua. Vaja, tu arribes aquí i has de fotre 35 minuts de cua a la caixa, diguem-ne, i el feiner queda arreglat a les xarxes socials.
Allà la pressió per les cues, que no està en el món privat, no està al món públic. Aquí sí. Perquè nosaltres no tenim paràmetres que ens jutgin els ciutadans aïlladament del món, sinó en funció del seu conjunt d'experiències ens posen que són més eficients o són menys eficients. I ara la personalització, l'agilitat, la flexibilitat, és el que nosaltres demanem com a consumidors. I per tant, cada cop se'ns demanarà més, també. En el món de la innovació, jo treballo molt aquestes coses, molt, molt. Pensem tot el dia en termes de client. I aquí pensem tot el dia en termes de ciutadà. La de la dreta, la de l'esquerra vostra, perdó, la de l'esquerra vostra és una ampolla més xula, més maca. La de la dreta està pensada per fer servir. La innovació està a la mirada, està en com, això té un concepte darrere que és el job be done, el que necessita que la gent, facilitar l'ús de la gent. Aleshores, des d'aquest punt de vista, nosaltres, com fem tots aquests canvis, posem els ciutadans al mig. Quines són aquelles capacitats que com a directius, que com a professionals, ens diuen que hem de tenir per aquest món? I treballarem ara una mica, veurem unes quantes. En tot cas, el World Economic Forum deia ja fa 2 anys que allò que serà molt important pel talent d'aquest món que ve és gent amb capacitat de resoldre problemes complexos, gent amb capacitat de pensament crític, de creativitat, de people management, de coordinació amb altres, d'intel·ligència emocional, de capacitat de criteri i presa de decisions, d'orientació a servei, de negociació, de flexibilitat cognitiva, és a dir, que si canvien les coses tu pots... Després jo us ho dono tot, i no cal que patiu. En aquest entorn, quan venen aquests canvis, jo crec que hi haurà 2 tipus d'organitzacions. I aquí hi haurà molt la cultura de cada organització i també tenim una cultura, diguem aquí, com a administració. I és que hi haurà organitzacions en les que quan la gent sent canvi, sempre pensa que ha de canviar una altra. O que han de canviar els de dalt. I nosaltres, hi ha organitzacions que són meravelloses donant excuses. Són gent que perfecciona la queixa. Hi ha organitzacions que canvien. Perquè la gent, quan sent canvi, pensa que no tot, però que una part li toca amb ell. I canviar vol dir esforçar-se. I esforçar-se vol dir... Mira, l'esforç és el que ve després del cansament. I això és fotut. Hi ha organitzacions i administracions sense capacitat d'esforç. I n'hi ha que la tenen. Normalment no és així. Normalment és una administració en la que hi ha gent que té capacitat d'esforç i gent que no té capacitat d'esforç. El món privat és igual. Amb un sistema de pressions i incentius diferent, però és igual. Per tant, quines són aquelles organitzacions que tindran més capacitat d'ajustar-se a aquests canvis? Aquelles en què les persones, quan pensin que han de canviar, no pensin que han de canviar els altres. Sinó pensin que efectivament que és una oportunitat i que ells també han de canviar. En què? Entre altres, en la relació amb la màquina. Bueno, ara anem a veure si funciona això. En quin tipus de programes? Doncs aquest tipus de programes, ara, si ens funciona bé, i si no us l'enviaré perquè pugueu veure, doncs amb aquest tipus de programes. No sé si el teníem. Sí, aquest no. Aquest d'aquí, vale, a veure si som capaços. Això què és? Això és una eina que ens ajuda amb intel·ligència artificial a definir en una nova ciutat. A veure si som capaços de... No. Surt, vale. A veure si som capaços... Aquí què veureu? Veureu com podem definir una nova línia d'autobús tenint present determinats conceptes. A veure si ens funciona. Hola, vamos a ver en 2 minutos cómo funciona Remix, una nueva forma de diseñar líneas de transporte. Para ello vamos a utilizar el ejemplo de la ciudad de Miami y crearemos un mapa de esta forma.
Lo primero que vamos a ver es cómo podemos crear una nueva línea de transporte sobre la ciudad. Para ello, hacemos clic en el botón Más y vemos cómo, mientras voy construyendo la línea, automáticamente se me actualizan en la parte derecha de la pantalla datos de coste, número de buses y otros datos poblacionales interesantes. En este caso, necesitaríamos 3 buses para operar el servicio que aparece aquí. Si, por ejemplo, queremos dar más servicio por la mañana, podemos modificarlo y automáticamente obtener esos valores. Si sabemos que el tiempo de recorrido es superior en otra franja horaria, del mismo modo podemos modificarlo y que estos valores aparezcan actualizados. Podemos ver las áreas de influencia de esta línea y realizar análisis poblacionales. Para esos análisis poblacionales resulta muy útil poder mostrar diferentes capas, como puedan ser población, trabajos y otras muchas que se encuentran disponibles en la plataforma. Vamos a ver además cómo podría funcionar en cualquier otra ciudad. Por ejemplo, si nos vamos a Madrid, nos aparecerán los datos de la AMT y podemos nombrar el mapa como nueva idea para explorar nuevas ideas en esta red de transporte. Lo que vamos a hacer en Madrid es importar todas las líneas de la AMT. Así vemos cómo en unos pocos segundos se nos puede importar toda una red de transportes de una ciudad como Madrid. Esto mismo que hemos hecho para Madrid se puede hacer para cualquier otra ciudad del mundo mediante datos GTFS. Pues ya está, tenemos 212 líneas y 2.261 buses importados en un momento. Ahora podría realizar modificaciones sobre una línea cualquiera de las que tengo aquí, o incluso podemos ver el análisis de la influencia que tiene el sistema de transporte sobre un usuario. Para ello vamos a utilizar a Jane. Al posicionar a Jane sobre el mapa, podemos ver mediante un mapa isocrono el tiempo que tarda en desplazarse a las diferentes zonas de la ciudad usando el transporte público, por todos los medios de transporte que ahí haya. Y esto es solo el principio. Esto mismo podemos hacerlo en cualquier otra ciudad y compartir los mapas interna y externamente. Aquí, si us fixeu, sempre, mentre estàvem fent això, sempre anava apareixent el cost que tenia qualsevol modificació. El millor de tots, us he posat aquest perquè és en castellà, però el millor de tots no és aquest, sinó el millor de tots és el de Oakland, perquè tu veus, diguem-ne, de quina, perquè aquest és un importat, però tu veus com, de quina manera té l'impacte en qualsevol moment. Sí, i a més et diu, en cada moment la modificació de la línia que fas, a la gent que està afectant, susceptible d'utilitzar això, perquè te'ls diferencia per nivell de pobresa. I et diu el temps que tarda i a més li pots posar factors correctors. Per exemple, li pots posar el factor corrector dels principals desplaçaments des de calle, des de la ciutat, a zones, diguem-ne, d'alta confluència de llocs de treball o zones d'alta confluència comercial. És espectacular. I tu modifiques i en el moment que modifiques, en el mateix moment, t'apareix quants diners et costa. Però no només t'apareix quants diners et costa la nova línia, sinó que fa una altra cosa, que és que automàticament t'avalua la carambola, l'impacte que té aquella modificació o aquella afegitó que tu has fet d'una nova línia, en tot el sistema. Però és clar que podrem fer polítiques públiques creant valor públic diferent. Perquè això tindrem eines que ens servirà però ens servirà, per exemple, per fer polítiques socials. I tant, home. I tant. Al darrere d'això, les regles del joc que fan que això sigui així, això són els algoritmes. I la nostra feina quina serà? La nostra feina serà, per exemple, definir quines són les capes que volem a l'esquerra. No vull que m'hi posis això, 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 això i això. Aquesta serà la nostra feina. Us ensenyo un portal de Big Data. És un portal de Big Data que ara hi ha més al món, aquest va ser el primer, que és un portal fet als Estats Units, en col·laboració de moltes administracions, fet a l'època d'Obama, amb un gran acord amb una consultora, Deloitte en aquest cas, que, bueno, ja ho veureu, entreu-hi, aquí no hi tenim temps per jugar-hi, però entreu-hi, entreu-hi, agafem, diguem, no sé, qualsevol cosa, anem a buscar, per exemple, Boston, Val? Molt bé, doncs aquí, Boston, Boston, Massachusetts, doncs escolta, ens diu que té una població, doncs, de 669.000, una mitjana d'edat de 31,
molt universitària. Els ingressos, diguem-ne, per casa són 58.000, el percentatge de pobresa són 20, etcètera, etcètera. El número d'empleats de 166. Bueno, doncs, escolta, podem anar fent totes les comparatives que vulguem. I ara compararem Boston amb Chicago. I compararem Boston amb Chicago, ostres, aquí és molt més gran, 2 milions, ostres, la mitjana d'edat són més grans, ostres, aquí són més pobres. A Chicago són més pobres que a Boston. L'índex de pobresa, per això és similar, ostres, què vol dir això? Aquí hi ha molts més empleats. I això ho podeu fer, sabeu com? A partir d'ara aquí ens posaríem a treballar i aniríeu a comparar un barri de Chicago, no, un districte dintre d'un barri de Chicago amb un districte dintre d'un barri de Boston. I pensaríem, i tindríem el perfil professional i el perfil racial i la mitjana d'ingressos. I podríem dir, aquí que s'han aplicat aquestes polítiques públiques, què ha passat? I aquí que s'han aplicat aquestes polítiques públiques, què ha passat? I les eines, les dades, diguem-ne, són infinites. I nosaltres el que hem d'aprendre és a sintetitzar-les i a prendre decisions sobre tot això. Aquesta és la nostra feina. Síntesi i presa de decisions. I tindrem eines que ens ajudaran. I passarem... El nostre temps de qualitat tindrà més a veure amb la presa de decisions, diguem-ne, i utilitzarem eines que ens ajudaran molt a fer anàlisis potents que nosaltres sols no arribàvem mai. Podràs, per fer una política pública sobre Mataró, podràs comparar totes les ciutats de la corona de Barcelona. I ho faràs. I ho faràs, diguem-ne, perquè tindràs les dades aquí. I és obvi que tot això ens falta, no sé què. I serà, si és que no. Les dades hi són. I una de les coses, diguem-ne, que està canviant el Big Data és que abans, diguem-ne, teníem molts problemes amb la lectura, diguem-ne, els programes, el format de les dades i tot això ara, per sort, diguem-ne, s'ha anat resolent. A mi, bueno, jo ara aquí no tinc temps, diguem-ne, d'entrar, però fixeu-vos que aquí podem parlar d'economia o podem entrar només en el món de la salut i en el món de la salut, bueno, comencem, i escolteu, les dades, dic que no ens les acabem. No ens les acabem i sempre, per tant, mira, aquí tens això, tens... Tots són... t'ajuda a prendre decisions. Què passa? Que nosaltres estem acostumats a prendre decisions sobre pocs factors. I ara aquí tindrem molts factors. És passar, deixeu-m'ho dir un altre cop, és passar de la complicació a la complexitat. I el que hem d'aprendre és a gestionar la complexitat. Això és el que hem d'aprendre els propers anys, a gestionar la complexitat. Com som capaços de afegir a la nostra intel·ligència natural la intel·ligència artificial. I de quina manera nosaltres també som capaços de generar un tipus de dinàmiques que ens permetin crear no només valor pels ciutadans, que això és important, sinó crear-nos una carrera professional aquí, en aquest entorn. Això, la formació clàssica dels estudiants de l'MIT és la formació en forma de T, el T-shape. Que és, nosaltres necessitem cada cop ser gent que professionalment tinguem una expertesa i aleshores tenir unes capacitats transversals que ens ajudin molt a adquirir aquestes noves diguem-ne, eines i a implantar-les. En un entorn que ens passarà una cosa. Nosaltres venim del món, estem en el sector públic, i el sector públic és un sector de treball estable. Tan estable, diguem-ne, que no gestiona el seu talent. Les organitzacions que gestionen el talent, la gent entra i surt. Nosaltres amb la crisi ens ha passat una de les pitjors coses que ens podia passar. I és que hem deixat diguem-ne, d'incorporar gent jove a les nostres organitzacions, amb la qual cosa, diguem-ne, estem supernecessitats de gent jove. No, ens pensem que són ells els que els hi fem un favor entrant a les organitzacions. No. Escolta, jo acabo de crear dues startups només per treballar amb gent jove i faré diners, a més a més. Però el benefici d'entendre altres lògiques és que és fonamental per tots. És fonamental per tots, especialment en aquest entorn de canvi. Bé, a l'any 27 es preveu que als Estats Units per primera vegada ja hi haurà més gent que sumant els de l'administració i els de les empreses que tenen treball estable, hi haurà més gent que serà freelance que treball estable. Això no ens canviarà la mentalitat? I tant. Nosaltres, la majoria de gent, diguem-ne, no farà aquestes carreres professionals tota la vida en una organització, sinó tindrà formats professionals molt diferents i entrarà i sortirà. Tindrem necessitat de gestionar el talent d'una forma diferent.
Si no tenim talent, no podrem gestionar la complexitat. I escolteu, la gent de talent no és el Messi. Si el talent és el Messi, ja s'ha acabat. Això és tan outstanding que ja s'ha acabat. No, no, això és una altra cosa. La gent de talent és gent que dona resultats per sobre de la mitjana. I els que donen resultats per sobre de la mitjana tenen oportunitats a dintre la pròpia organització o a fora. I nosaltres necessitem gent de talent. La gent de talent van enfeinats. Quan tu tens una feina i et sobra molt el temps, tens un problema, eh? O quan portes 2 o 3 anys que no passa res a la teva vida professional, ningú es fixa en tu, eh? No és fàcil això, eh? Vol dir que has de fer alguna cosa. Has de fer alguna cosa. Perquè si no sempre és culpa dels altres. És com aquests que tota la vida s'especialitzen en tenir mals jefes. Ells són molt bons, però tota la vida han tingut uns jefes pèssims. Si ho paro, això. Per tant, estem obsessionats amb gestionar el talent. No! Lo difícil no és gestionar el talent. Lo difícil és gestionar el no talent. Això és lo difícil. Això és lo difícil. No és igual qui fa les coses, eh? Vosaltres quan feu un projecte i l'encarregueu a algú dels vostres equips, vosaltres ja sabeu com sortirà en funció de qui l'encarregueu. Jo quan treballo amb les empreses amb innovació, només els demano una cosa, sisplau, no em donis algú que tingui temps. Perquè si té temps és per alguna cosa. El problema és gestionar els de no talent. A les organitzacions en general hi ha 3 tipus de gent. Hi ha gent de talent, que són gent que dona resultats, ja està, no cal que siguin el Messi, dona resultats i són gent que tothom busca perquè te'n pots fiar. Després hi ha altra gent que són, el que en pla diria, ondoyanta. De vegades sí, de vegades no, en funció del projecte, en funció del cap que té, en funció de si li agrada la seva vida personal. Sí, de vegades no, però de vegades sí. I després hi ha un grup de gent que en funció d'això les organitzacions són millors o pitjors, hi ha un grup de gent que ningú sap exactament com va entrar a l'organització però que no se n'anirà mai. Tenen temps. El vostre problema no és el talent, és el no talent. I aquí sí que l'entorn públic és diferent. El privat, no és tan fàcil com sembla, eh? I és molt complicat perquè aquestes lògiques tenen molt a veure. En general, la gent de talent aprèn. La gent de no talent és addicta a la formació. De vegades la formació també aprens, no vull dir que sigui incompatible. Estem a l'escola d'administració pública. Ara he vist que he tingut un lapsus. És molt important formar i aprendre. A les universitats, quan treballem això, diem que el nostre problema, a les universitats, és que només sabem fer classe. Ara parlo en sèrio. No és que la gent vingui aquí a cursos, és que la gent aprengui. I això té alguna cosa a veure que va més enllà de l'oferta que tu els hi fas. I que té sobretot a veure amb una altra cosa. I és amb aquestes organitzacions en què la gent és addicta a que la motivin. Escolta, jo no vull gent que se l'hagi de motivar. Jo vull gent que vingui motivada de casa. La meva feina com a directiu és una altra. La meva feina com a directiu és no desmotivar-los. És que si no som una guarderia... Si no som una guarderia. I això no va per aquí, el món no va per aquí, eh?
El món no va per aquí. Els del treball líquid, els que no tenen feina tota la vida, no va per aquí, eh? I algun dia ens miraran, eh? I escolta, com és que jo haig de canviar cada 2 anys i aquests no canvien mai? Com és que jo m'haig d'espavilar pel meu compte a prendre i aquests tenen tota una sèrie de recursos que aprofiten o no aprofiten? Ens miraran i algunes vegades fan alguna cosa que encara serà més injusta, perquè serà injusta, perquè aquestes coses sempre acaben sent injustes. I és que ens posaran un TripAdvisor de l'administració i ens valoraran a cadascú de nosaltres. I no ho podrem parar, perquè les lleis de transparència a més a més les fem nosaltres. I ens hem passat 3 pobles i això és la dictadura de la transparència. Que l'únic que està fent és reburocratitzar-nos a tots. Ho havia de dir. En aquest entorn hem d'innovar. En aquest entorn hem d'innovar. És a dir, hem de ser capaços de gestionar el que podem planificar i el que no podem planificar. I per innovar hem de fer una cosa, no preocupar-nos tant de la tecnologia, sinó preocupar-nos de com creem valor amb mirades noves. I aquí hi ha una cosa que ens costa molt, i és que pensem que per innovar hem de preguntar a la gent què vol. I per innovar no s'ha de preguntar res. La innovació no té res a veure amb la participació ciutadana. Per innovar el que hem de fer és observar. A mi no m'ho van preguntar si volia un iPad. No m'ho van preguntar. No em van preguntar si jo volia una eina que substituís, que portés a la butxaca una màquina de fotografiar, una màquina de música, una màquina pel correu electrònic, una màquina que era una agenda, una màquina que era un telèfon. No, em van donar això. No m'ho van preguntar. Algú va observar i em va fer una proposta. La participació ciutadana serveix per perfeccionar la queixa i per rebre insights interessants sobre coses que ja sabem que passen. Si voleu innovar, no genereu polítiques de participació. Aprenem a observar. Aprenguem a observar. Fem prototipus i llavors sí, perquè això no es tracta de ser uns elitistes i pensar que la gent són tontos i no ens poden dir res. No, això no va per aquí. Això no va per aquí, això no té cap elitisme al darrere, això és una qüestió tècnica d'innovació. Nosaltres necessitem observar, veure què fa falta, fer un prototipus i aleshores sí, demanar tota la participació sobre el prototipus. I acabar això amb els ciutadans. La participació va al final, no va al començament. I tenim coses a resoldre que no són fàcils, i és que en l'entorn públic no hi ha capacitat d'innovar sense risc, perquè si no, no innovem. I no innovem amb els nostres diners, i per tant tot això té uns paràmetres diferents, i hi ha la política per entremig, hi ha els mitjans per entremig, i això no és fàcil. Però canviem de cultura o si no, no serem capaços de crear valor. Què és el que estem fent ara? Ens hem adonat, mira, jo vaig publicar un llibre l'any 2013 que es deia Innovació Pública. No us el recomano. Si pogués els cremaria tots. Perquè jo ja no ho penso. Perquè ja utilitzàvem eines del món privat i les traspassàvem al món públic per crear valor. I ara ja sabem que això no funciona. Necessitem eines pròpies del món públic, perquè crear valor públic, que és molt complex, no té les mateixes regles que crear valor privat. Necessitem eines per innovar també pròpies del món públic. L'empatia és un valor fonamental. Ser capaços de posar-nos en el lloc de l'altre ràpidament. I això ens hem d'entrenar molt. Perquè el tema és ràpidament, amb agilitat. Ens hem d'aprofitar totes aquestes línies digitals. La gran dificultat no són les màquines, som nosaltres. Quan jo treballo, diguem-ne, en els projectes de digitalització, escolta, l'any passat em van fer un regal, un verinet, que és que em van demanar una empresa que és el client, que em van posar de director del seu projecte de transformació digital, i és una empresa enorme, de molts milers de treballadors, i jo, diguem-ne, presideixo el comitè aquest. Escolta, els problemes no són tecnològics. Clar que n'hi ha problemes tecnològics. Els problemes són que canviem les persones, i canviar les persones és molt complicat perquè hem de ser nosaltres que volem canviar.
hi ha un aspecte que per mi cada cop serà més important, que si estem en organitzacions que tenen autenticitat, no són organitzacions que el que fan és dir les coses, però sense tot sabent que no es faran mai. Moltes vegades els meus estudiants em pregunten, escolta, Xavier, estudiants que ja porten anys treballant, escolta, Xavier, com sé jo quan haig de canviar d'empresa? Normalment quan et pregunten això és que ja volen canviar. Estan fent un curs que els hi paga una empresa i volen canviar d'aquella empresa que els hi paga. Jo sempre els dic, home, hi ha una cosa que és molt dura, que és quan tu estàs en una organització en què massa sovint la gent està en una reunió i tothom pren una decisió per unanimitat. Tots els que prenen la decisió per unanimitat, tots saben que allò no es farà. Aquestes organitzacions no tenen futur. I això parlo sobretot, parlo del món privat. Canviar no és fàcil. I aquesta autenticitat, tenim una, mira, potser és l'únic avantatge d'aquesta transparència tan radical per la que apostem, que es veu molt evident, diguem-ne, el gap entre les coses que diem i les coses que fem. Però el que nosaltres necessitem són organitzacions en què les coses siguin veritat, perquè nosaltres tenim la nostra carrera professional aquí i nosaltres volem créixer com a persones i volem crear un servei pels ciutadans i volem que aquest procés sigui un procés que no estigui desconnectat dels canvis del món. Ens volem sentir orgullosos del lloc on treballem. I ningú se sent orgullós d'una empresa, una organització en què està presidida pel paripé. L'autenticitat és molt important. I com que som directius, l'hem de portar a terme. El que diem no val per res. Val el que fem. I aquí és un factor diferencial. Necessitem un nou lideratge. Vosaltres sou líders. Què és el més important que podeu fer? Que la gent que està amb vosaltres, les coses que fan, les coses que tenen a la seva agenda, tinguin sentit. Aquesta és la nostra feina com a líders. Omplir de sentit les agendes de la nostra gent. Allò que dediquen la seva vida. I la nostra també. En aquesta autenticitat, òbviament, hi ha un factor en el món privat i en el món públic que és molt important, que hi ha gent que prefereixi l'honestedat. És una part no menor d'aquesta. Jo fa uns anys que estic molt involucrat amb la Drucker Society d'Europa i presideixo la de Barcelona. El Peter Drucker era un home que era el gran humanista del management del segle XX. I ell deia, escolta, l'important no són les coses que diem. L'important no és aquesta sessió que hem fet aquesta tarda. L'important és si us inspira alguna cosa. I ell sempre deia, i el pròxim dilluns fem alguna cosa diferent. El més important de tot, per tant, és la nostra capacitat no de fer discursos estratègics. Tothom en fa. Tothom té un pla estratègic. Si la nostra capacitat, amb autenticitat, omplint les agendes de sentit, de canviar això. L'autenticitat és la millor forma d'esquivar la mediocritat. La mediocritat és allò que no ens inspira, és allò que no inspira els vostres. La mediocritat és quan la gent no aprèn de vosaltres. La gent només ens respecta si aprèn de nosaltres. I avui nosaltres no podem aprendre si a la vegada no som capaços de canviar molt, també de desaprendre. La mediocritat és allò que ens vulgaritza, que ens genera, diguem-ne, un entorn en el que nosaltres tenim la sensació de que el món va per un cantó i nosaltres no sabem exactament si hi estem anant. La mediocritat són aquells que volen canviar, però només pensen que han de canviar els altres. Tenim un repte fantàstic al davant. Els directius públics tenim una cosa que és maca. Tenim en l'ADN un esperit de servei que està molt en la lògica de les noves empreses, els que no volen ser mediocres, que volen aprendre. Què volen fer les noves empreses? Volen aprendre a fer negoci i a crear valor social. Nosaltres creem valor públic, creem valor social d'entrada. Els propers anys són anys apassionants. La gent que està amb vosaltres
no deixeu que ells s'hagin d'espavilar sols en aquesta transformació. Lidereu aquesta transformació. Perquè serviu a la societat i perquè és la manera de continuar creixent. La complexitat del món públic no hi és al món privat. Necessitem generar aquesta nova generació de gent que tingueu aquesta convicció. I aquesta convicció, jo estic absolutament convençut que l'administració catalana hi és més que altres llocs. Jo l'he trobat més que altres llocs. M'ha agradat molt que em convidés. M'he allargat una mica l'Ali i t'he fet alguna trastada, però gràcies per tot. Si volen, passa que m'he allargat i és una mica massa tard. Però jo no tinc cap problema. Gràcies. La pregunta era, la garantia de certesa de les dades sobre les que prendrem decisió quan aquestes dades ens les faciliti una màquina. Qui les ha introduït? Quina certesa tenim, quina garantia tenim de que són certes? Perquè després les decisions, doncs, en conseqüència, siguin també encertades. Gràcies. No en tenim la que voldríem. Teòricament, aquest tipus de tecnologies del blockchain ens han d'ajudar a tenir aquesta certesa, perquè tindràs traçabilitat sobre tota la dada. I per tant, és molt important això que dius. Hi ha aquest tema que és molt important i l'altre tema que és molt difícil, que tu hi entens molt, que és el tema de la privacitat, que és un tema que ens preocupa molt a tots. Però no és un tema menor aquest, no és un tema menor. Necessitem en aquests moments més certesa en això, però no és el que em preocupa més en aquests moments, t'ho dic sincerament. Em preocupa més la capacitat que tindrem culturalment d'aprendre a fer servir això. Després, és obvi, doncs, que si passa amb les fake news, doncs amb això també passarà. Gràcies, gràcies per tot. Adéu, fins una altra. Si em deixeu un segon, aprofitaré per donar-te les gràcies per haver acceptat a la primera la invitació que et vam fer i que penso que el resultat ha sigut excel·lent. Convidar-vos a les properes sessions, però després diu una amiga que amb el màster ja anem amb aquest nou màster que comentava el director. Penso que no anem mal encaminats perquè un dels tallers que van tenir el gust de fer i que ha sigut molt ben valorat precisament era un taller de gestió de la complexitat. Vull dir que hi ha els alumnes del màster que prioritàriament són els assistents d'aquesta jornada, doncs ja van poder fer i realment va ser ben valorat. Convidar-vos a la propera sessió que fem el 31 de gener amb Daniel Innerarity sobre self-government i després el 16 de maig hi ha la propera conferència del màster que també esteu tots convidats amb el Daniel Fernández Aguado sobre... Espera, que ara l'haig de llegir perquè li hem canviat el títol diverses vegades, la gestió de la imperfecció. Finalment ha quedat amb aquest títol. Doncs esteu convidats i reitero l'agraïment de la conferència. Gràcies, Xavier. Adéu. Sí.